bones! Què passa? Com esteu? Avui us porto la tercera part de TikTok. Intentaré no enrotllar-me molt perquè tenim molt de material. Esta vegada m'agradaria destacar l'alt contingut que hi ha en català al TikTok. Hi ha com un boom de la llengua i, com cada cosa que es fica de moda, apareixen los primers imbècils. Anem a fer un anàlisi. Comencem! Diverti vídeos! A veure què tenim per aquí... Hola, tinc un problema. I és que tinc 20 anys i encara no sé diferenciar entre dreta i esquerra. Medica't, tens dislèxia. Quan vaig fer l'examen de conduir, em vaig pintar una D i una E a cada mà per no equivocar-me. És bastant trist. Super trist, molt trist. Passem al següent. És un vídeo que aparentment és simpàtic, una musiqueta, una mascota, però no, fixeu-vos bé. Logos està puto secuestrat. No, tio, no. Està demanant auxili. Cuando el ratón se puso a cantar, vino el gato y lo hizo callar. El gato al ratón, el ratón a la araña, la araña. Oncle, Això és TikTok, l'aplicació per a niños rata, en català xiquets tau, i panes jubilats. Oncle, ¿para qué fa falta una pastilla antes de dormir quan pots fer un TikTok? Però superfan. No tan fan com lo boomer que veurem ara. Buenas tardes, feliz jueves. Feliz jueves. Sencer de cara al Burjinga. Os voy a dar una teoriquilla de cuántas partes se compone un coñamen, perdón. No crec jo que siguis la persona més indicada per a donar classes de vulves, de chones. Este labio se llama aleta. Este otro labio, la contraleta. Lo millor de tot és que mentre està explicant va fent sorollets de la boca com... Primer lado, l'aleta. Se m'acaba de moure l'estómac. Se m'acaba de mover l'estómac. Espero que no me bloqueen, que me gusta hacer mucho el payaso. Loco. M'acabo de morir de la risa. No tenia tantes ganes d'anar a missa des de que vaig prendre la primera comunió. Senyora, m'has fet tornar a creure en... Ok, boomers. I mireu este TikTok, soc gran fan jo d'este tipus de... És que jo arribo a la conclusió que quan passes d'uns determinats seguidors ja qualsevol merda que penges se farà viral. Jo no li trobo sentit. Atontats! Dude, Catalan names are so weird. Dude, I know, right? Dude, Arthur Només volia destacar això. Fes així i fica't a la galta. Vale, fes així i fica't a la galta. A la galta. Fes així i fica't a la galta. I dale. A veure, és molt fàcil. Fes així, fica't a la galta. A la galta! En fi. Bon dia! Bon dia. Avui us vull ensenyar com estar espectacularment guapos a les classes online. No em fa falta, estic divino de la muerte, gràcies. Este vídeo que veureu ara ja el vau veure la segona part de TikTok. Se tracta de lo tiktoker català amb més seguidors que hi ha, el nostre amic i compatriota Ferran. Vinc a explicar una cosa que fa temps estic veient per les xarxes socials, sobretot aquí TikTok, i és que em fa moltíssima ràbia. Lo què? Aquelles nenes de 6, 7, 9, 10 anys que estan tot el dia comentant sígueme y te sigo, o primera, segunda, tercera. Per favor, de què en traureu de dir primera, segunda, tercera? Què us penseu que us contestaré? Quina desgràcia! Puc, tio! Home, és que està acoso que és, pobre... No, en serio, Ferran, carinyo, pues la majoria de gent que et seguirà segurament tindrà estes edats, més o menys, perquè ets un xavalet jove que connecta en este tipus de públic i què t'esperes més? I què t'esperes? Què vols? Que t'inviten a un gin tònic? Primera, segunda, tercera. Sígueme y te sigo. Crea tu el teu propi contingut. Una cosa, tot bé a casa, tot bé. És superbé, La societat està gilipolles xec. És que ja estic del xec dels collons, el foteu a tots llocs. Què passa, Xec? Jo Xec l'he dit tota la vida, què passa, Xec, què passa? Aquests micros estan fets perquè no els apropis, saps? És que si els apropes... s'escolta pitjor. Així que no toqueu els putos micros, perquè el dia que tinguis un puto AirPod
Què faràs? Te'l menjaràs? Perquè el dia que tinguis un puto AirPod, si ets pobre, no tindràs este problema. És que s'ha de ser pillo en esta vida. Estic fins als collons. TikTok té coses molt bones, com per exemple... Com per exemple, tu no. Hola! Hola! Vull un wiki! Un wiki! Hauré retrasat mental, això no és un wake it, això és un guau-guau de tota la vida! Orgasme. Ho heu vist? Uau, flipa! Acabes d'obrir un guau-guau, tio! Para flipar, estic flipant! Hola! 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 Ho dones tot al saludar. Hola! Hola, fill meu, hola. Ja mengeu fruita? No, menjo canelons. Aquests dies de confinament és molt important menjar fruita. Au, adeu, mano, adeu. Atarantador. I passem a la última, que no és cap tiktoker indio, però és bastant repel·lent. Vinc a contestar una pregunta que moltíssima gent m'ha fet, que segurament a la majoria no us importa, Creu-me que no gens. però allà va. La pregunta és que d'on soc, quin és el meu accent i per què parlo xina. Mai, ningú a la vida. No, en sèrio, qui t'ho ha preguntat això? Spoiler, ningú. El primer que he de dir és que estic super orgullosa que els meus pares em procrearen en la ciutat de Girona, llavors esta careta va néixer a la capital dels Països Catalans, que és Girona. A veure, intel·ligenta. A veure com t'ho dic de manera suau. Girona té de capital lo que jo tinc de barba, vale? Ho diu super sobrada, ho diu super natural. Girona, la capital dels Països Catalans. La mare que et va parir. Mireu, sincerament, en tot cas, si haguéssim de triar una capital de Països Catalans que no fos ni Barcelona ni València, segurament per la seva posició geogràfica i per la seva història hauria de ser... Que conste que me dol molt dir-ho, però hauria de ser... Tortosa. Quin escrúpol. Intenteu no restregar-me-ho molt, això, I no res, això és tot, espero que us agrade. M'agradaria destacar que no he ficat los TikToks sencers i n'hi ha que estan una mica descontextualitzats. Per això no justifica que siguin tontos. La veritat és que és una aplicació que cada dia me sorprèn més, cada dia me trobo coses noves. Així que segurament, si voleu, portaré una quarta part. Si us ha agradat, doneu-li m'agrada, compartiu i comenteu, però feu-ho, per favor. I si no us ha agradat, bon podeu anar a la merda! Adéu-siau! Berti, Diverti Vídeos.